calendari solidari dels comerciants d'Horta torna a editar-se per quart any consecutiu. Aquest 2014 lluiten per aconseguir construir un espai de jocs a l'àrea materno-infantil de l'Hospital de la Vall d'Hebron. L'objectiu és crear una sala lúdica on els nens que estan ingressats o que hi van per visitar-se puguin oblidar per una estona que estan malalts. Els comerciants, com a societat civil del barri, ens van oferir la possibilitat de crear un espai lúdic per fer aquesta estada dels nens, que no oblidem, estar a l'hospital és un període traumàtic per un nen, doncs fer-lo doncs més amigable, més semblant a estar a casa. Ens va semblar una idea magnífica. Una trentena de comerciants han fet fotografies amb alguns dels prop de 200 infants hospitalitzats per il·lustrar aquest calendari. Va ser molt divertit, molt amè, bueno, van portar regalets que després van repartir els nens i va ser molt emotiu, divertit. El calendari, que costa 1 euro, el podeu comprar a les oficines del Cor d'Horta i Mercat, al punt d'informació del Mercat d'Horta, a moltes botigues del districte, a les oficines dels Mossos d'Esquadra i a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Estamos recordando unos 5.700, 5.800 euros. El calendario se han hecho 5.000, pero hay personas que en vez de dar 1 euro dan alguna cosa más, entonces todo eso se va acumulando. Els comerciants d'Horta, de fet, tenen experiència en aquest tipus d'iniciatives. El calendari del 2011, el primer, van sortir després pollats per recollir fons per a un menjador social. El 2012 es van animar a cantar i ballar rumba per un centre de nens autistes i l'any passat van recollir taps de plàstic per lluitar contra la malaltia de Dent. Mai no compraràs tot sol, que no, que el Cor d'Horta de coses bones n'hi ha per tothom. Mai no compraràs tot sol, que no.